encetar jo amb un company, doncs, jo crec que d'excel·lència, tothom hi estarà d'acord, com és el Ferran Pedret. A mi ara em toca fer una cosa que és una mica complicada fer un mateix, que és fer-se una presentació pròpia, però com que la Nico va insistir que havia de ser jo qui presentés els ponents, doncs ho faig així perquè a la Nico no se li pot dir que no. Pels que no em coneixeu, soc l'Eloi Menassany, soc jurista de formació. Vaig treballar durant uns anys en un despatx d'advocat fins que em vaig adonar que allò, doncs, aquell món no era el meu, no estava fet per mi perquè no em convencia. Després d'això vaig seguir formant-me en diversos postgraus i màsters d'especialització, un en dret ambiental, l'altre el de lideratge i en dret local i dret urbanístic. Els darrers 8 anys he estat regidor a l'Ajuntament de Vilanova de Prades, del qual me'n sento enormement orgullós. Actualment soc secretari d'idees i programes de l'agrupació del PSC de Tarragona. He estat el candidat de l'agrupació en aquestes eleccions passades i soc també assessor del grup socialista de la Diputació de Tarragona. El company Ferran Pedret, jo crec que tots i totes el coneixem molt bé, però si em deixeu que us faci una pinzellada, doncs ho faré. Ell és el Ferran Pedret, també és llicenciat en dret, també has exercit l'advocacia, sobretot en l'àmbit laboral i d'estrangeria, i també té experiència en l'àmbit de l'administració pública local com a secretari, si no recordo malament, del municipi de Cervelló. El Ferran ha estat militant de la Joventut Socialista de Catalunya, cosa que hem compartit durant una pila d'anys. També ha estat membre de l'AGEC, de l'Associació de Joves Estudiants de Catalunya, que també amb això tenim una altra cosa en comú. Joves de Valot, de l'OGT, i membre també de UGT Catalunya. Actualment és primer secretari del PSC de Barcelona i diputat al Parlament des del 2012, càrrec electe que renova d'ençà de les passades eleccions i, per tant, també aprofito per felicitar-lo des d'aquí. A més, el Ferran segurament el coneixereu per la seva faceta d'escriptor, perquè ell té a les seves espatlles ja hi té un parell o tres d'obres escrites. Una és Quan succeeix l'inesperat, que és el 15M i l'Esquerra, de l'editorial Els Llums del 2011. Nosaltres, els federalistes, Catalunya a la cruïlla, de la mateixa editorial del 2012. I Sortir de l'atzucac, reflexions des del socialisme, que publicava la Fundació Rafael Campalans. Dit això, i per posar-nos una mica en situació, a mi m'agradaria, abans de passar la paraula al Ferran, intentar crear un marc de situació de les eleccions del passat 14 de febrer. Jo crec que d'aquestes eleccions que s'han celebrat hi ha una dada que per mi és molt rellevant i segurament estaràs d'acord amb mi, Ferran, i a més mereix la reflexió de tots i totes, que és l'elevat grau d'abstenció que hi ha hagut, o dir d'una altra manera, la poca participació que hi ha hagut. Gairebé 2,5 milions de catalans i catalanes no van anar a votar, 46,5%. I aquesta abstenció, si l'analitzem una mica més amb lupa, s'accentua en aquelles zones i municipis amb les rendes més baixes i on té major presència el vot no independentista. I, per contra, a les zones amb rendes més altes i amb un vot majoritàriament independentista, doncs aquest efecte d'abstenció és menor. Una cosa que ens ha de fer reflexionar perquè, vaja, si en algun lloc tenim espai de creixement, precisament, o qui aspirem a representar principalment, doncs ens ha deixat de mirar en certa manera. Dit això, i fent un repàs a molt grosso modo de les eleccions del 14F, observem, en primer lloc, que l'independentisme perd vots per primera vegada en 10 anys, passant dels més de 2 milions de vots a 1,6 a les eleccions que van succeir generals, municipals i europees, a 1,4, arrodonint els números, a les darreres eleccions. Això comporta 719.000 vots menys. Tot i així, se segueix afirmant que hi ha una majoria del 80% a favor de la independència i ara, a més, n'afegeixen una de nova
que som més amb l'afirmació que som més del 50%. Amb això dels números ja sabem que tothom els estira i els escurça en funció de les que es vulgui fer. Però estareu d'acord amb mi que això és fer-se una mica trampes al solitari, perquè d'aquells més de 2 milions han desaparegut i això representa ni més ni menys que el 26% del cens. És a dir, un de cada 4 electors va triar opcions independentistes. I finalment, l'evidència més clara d'aquestes eleccions és que l'únic partit que augmenta percentatge de vot és el PSC. I d'aquí el títol d'aquesta xerrada i la primera pregunta que li disparem al nostre convidat, el company Ferran, és el PSC ha guanyat les eleccions i ara què? Ferran, quin escenari se'ns obre, quin escenari tenim damunt la taula, tu que ho vius de primera mà sobre la taula? Bé, doncs moltes gràcies, Eloi, i moltes gràcies també a les companyes i als companys del PSC de Comarques Tarragonines per convidar-me a participar d'aquest debat. La veritat és que la pregunta del títol i la que ara em disparaves és efectivament la pregunta a fer-se en aquest moment. Perquè havíem vist en anteriors ocasions, sense anar més lluny, en la convocatòria del 2017 de les eleccions al Parlament, com una força política no independentista guanyava les eleccions i convertia aquesta victòria en un terreny completament estèril per inacció. I per inacció no només pel fet de no intentar articular una majoria per una investidura, que aquí sovint hem sentit a portaveus de Ciutadans esgrimir l'aritmètica parlamentària, sinó per inacció en general, una força política que es va arraconar sense cap capacitat d'establir interlocució, diàleg, res constructiu amb altres formacions polítiques i que va practicar aquest mateix aïllament al llarg de tota la legislatura amb els resultats que coneixem. Per tant, nosaltres no podem cometre aquest error. Era una de les qüestions que havia estat fins i tot en campanya prometent el propi candidat, en Salvador Illa, i ara estem donant resposta a aquesta intenció de no quedar-nos quiets en un racó, sinó de mobilitzar totes les nostres capacitats, tots els nostres esforços per intentar fornir una alternativa a la ciutadania de Catalunya. Sovint ens trobem amb la incomprensió d'opinadors, columnistes, fins i tot d'adversaris polítics que ens diuen que l'aritmètica parlamentària juga molt en contra d'aquestes aspiracions. I a primer cop d'ull, a primer cop de vista, podria semblar així. Però jo soc dels que penso que el que fàcilment suma sobre el paper, aquests 74 diputats i diputades independentistes que sovint s'esgrimeixen els qui ens diuen que és impossible el que intentem, és una suma que, com dic, sobre el paper és molt fàcil, però a la pràctica és més difícil d'assolir-la. Crec que a aquestes alçades de la pel·lícula és evident que Esquerra Republicana ha apostat clarament per la reedició d'un govern amb els mateixos components que en el darrer tram d'aquesta dècada de procés, potser amb l'ordre alterat, òbviament, però bàsicament amb les mateixes característiques. Un artefacte inestable, clarament, i sense projecte polític. Després tindrem ocasió, si cal, d'entrar en això. I l'ingredient que li manca per aconseguir la majoria i una investidura és la CUP, que si sabem alguna cosa de la CUP és que no és precisament un factor d'estabilitat, sigui dins o fora del govern de la Generalitat de Catalunya. Per tant, hi ha d'haver encara bastantes corbes fins que es produeixi una investidura i la formació d'un govern i veurem si aquest trident de partits independentistes és capaç d'arribar fins la meta sense sortir de la pista en cap d'aquestes corbes. Nosaltres, mentrestant, tenim, com deia, l'obligació d'intentar una investidura. En primer terme, i no és un argument menor, encara que pugui ser més formal, perquè no podem practicar el quietisme que va practicar Ciutadans després d'haver estat la força més votada. En segon lloc, i aquest és un argument encara més important per mi, perquè tenim l'obligació d'oferir-li al país un projecte practicable que pugui suscitar el suport d'àmplies majories
i que no ens divideixi per meitats, i un candidat front a uns adversaris, l'adversari independentista, que, com dic, han esgotat el seu projecte polític, el van esgotar a la tardor del 2017 i no tenen en realitat res a oferir al país més que retoricisme i, diguem, logomàquia. Anar jugant amb les paraules, parlant de si aixecar la DUI o si activar-la o si un nou referèndum o si un nou mandat, etc. Coses que tots sabem, i fins i tot bona part dels seus electors saben, que no conduiran a la consecució dels objectius màxims que proclamen els partits independents. Per tant, tenim aquesta obligació. I després, perquè nosaltres també pensem que cal respondre a em sembla, a un canvi de composició important respecte a les eleccions del 2017. Si seguim, diguem, l'anàlisi que fa darrerament Raimon Obiols de la política catalana, que divideix en dos camps diferents a l'independentisme i al no independentisme de la política catalana i els divideix entre els milloristes i els pitjoristes, clarament han guanyat opcions que no es compten entre els pitjoristes, que no es compten entre aquells que creuen que quan pitjor millor. I, per tant, nosaltres també tenim l'obligació de respondre a això i a una certa reorientació de l'aritmètica parlamentària cap a l'esquerra. I, per tant, doncs, això és el que ara estem intentant. I, com a molt tard, el 12 de març s'ha de fer la sessió constitutiva del Parlament. Amb la configuració de la mesa tindrem algun primer indici de per on poden anar els trets de la investidura. No necessàriament ha d'anar vinculat, però normalment és allà on es pot ja intuir com anirà tot. I, per tant, aviat sortirem de dubtes. Perquè recordem a totes les persones que ens estan veient que ens poden fer arribar les preguntes que creguin convenients a través del xat del Facebook, d'acord? Perquè no ho hem dit al principi, la manera que teniu de participar és aquesta i nosaltres farem arribar les preguntes al ponent. El Ferran ens apuntava ara un escenari, no? I és que realment en aquests darrers 10 anys hi ha hagut un creixement innegable de les forces independentistes. Deia jo al principi que això s'ha trencat, aquest creixement s'ha trencat. D'alguna manera el missatge que donaven era de certa esperança, no? Van començar amb allò de ho tenim a tocar, amb vies, manifestacions multitudinàries, amb un missatge continu de que primer la independència i la república ja estaven a tocar. Això hem vist que ha caigut. Aquest missatge ja no el donen. Jo crec que hem fet un pas enrere, un retrocés i hem recuperat això de l'amnistia i dret a l'autodeterminació. Quan fa el 2017 de dret a l'autodeterminació no se'n parlava i es parlava obertament de la Constitució de la República. Exteriorment no, perquè els missatges seus ja ens arriben a través dels mitjans o del que puguem llegir o escoltar arreu. Però en el si del Parlament, quina creus que serà l'acció mediàtica que puguin realitzar les forces independentistes d'alguna manera per continuar sent protagonistes de tot això que han anat venent a la gent, diguéssim? Perquè ja hem vist que la República... Ho apuntaves una mica, sobretot campanyes on estava més enfocada en això d'aixecar no sé com hi deien, aixecar el... A veure, tu estàs dient, i crec que és una de les claus, és a dir, un govern independentista, hipotèticament, per fer què? Què poden oferir al conjunt de la ciutadania i més, fins i tot podem entrar més de detall, què poden oferir a la seva pròpia base social i electoral? Doncs poc poden oferir. Tu deies, és veritat que des de l'inici del procés, que ha estat, valgui la redundància, un procés d'acumulació de forces de manual, al llarg d'una dècada van anar acumulant forces fins al moment, diguem, d'apogeu a la tardor del 2017, en què van intentar, per dir-ho amb la seva terminologia, aquest embat, aquesta declaració unilateral d'independència. Allà es va acreditar que el projecte polític que defensaven era materialment inviable amb la distribució de preferències que existeix a la societat catalana al voltant de la qüestió de la secessió. Una distribució de preferències
que és molt difícil que pateixi modificacions substancials en les properes dècades i que, a més, està molt per veure que, com vaticinaven els independentistes, els canvis que s'hagin de produir siguin necessàriament en el sentit d'ampliar el nombre d'independentistes. Al Quebec no ha estat així. El pas de les generacions no ha provocat una ampliació dels suports a l'independentisme, cosa que es veia com indefectible també als anys 90, i aquí no té per què ser així, tampoc. Allà, com deia, van patir aquesta topada amb el principi de realitat i amb la pròpia distribució de preferències de la societat catalana. Que, com dic, és molt difícil que canvi en un termini breu de temps, d'altres coses, perquè si un mira quines són les correlacions entre la preferència a favor o en contra de la secessió i qüestions com la renda, qüestions com l'origen o la llengua, és evident que haurien de succeir-se canvis de fons, per dir-ho així, cataclísmics, perquè la distribució de preferències deixés de ser la que existeix ara, que és pràcticament meitat per meitat. Per tant, és evident, i fins i tot ho confessen dirigents d'Esquerra Republicana de tant en tant, que no poden dur a terme el seu projecte polític, perquè quan ens diuen que han d'esperar ser un 70 o un 80% a favor de la independència perquè això sigui factible, ens estan dient tant com que no ho veurem en vida nostra ni de les següents 2 o 3 generacions. Per tant, podríem esmerçar les energies del país en qualsevol altre projecte de manera molt més profitosa i menys divisiva. Aquesta és la proposta, en el fons, que fem els socialistes. Aleshores, què poden fer ells? Poc perquè, en realitat, han passat d'expressar un vot, diguem, esperançat a fer un vot als que els donen suport més per evitar una derrota definitiva del projecte que amb l'esperança real que aquest projecte arribi a bon port. En aquest sentit, és molt interessant una enquesta que va fer l'ICPS, l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, que va publicar, crec que el desembre del 2020, que considero que encara és prou recent com per citar-la i que es pugui considerar vàlida. A l'ICPS, entre les moltes preguntes que feia als encastats i encastades, preguntava, en un referèndum binari sí o no a la secessió, vostè què votaria? I sortia un 44% dels encastats i les encastades que contestaven que votarien que sí a un referèndum sobre la secessió de Catalunya respecte a la resta d'Espanya. Fins aquí, bastant coincident amb el que està dient el CEO a preguntes similars. Però el que era interessant de l'ICPS és que anava més enllà i li preguntava a la gent que contestava l'enquesta, li preguntava a vostè com voldria que acabés el procés. I aquí ja era només un 31,9% dels encastats que contestaven que els agradaria que acabés amb la secessió. Aquí hi ha una primera dada important, que és del 31,9% al 44%, hi ha un percentatge significatiu de gent que votaria que sí en un referèndum binari, que no desitja que acabi així. Per tant, podríem estar parlant d'un suport tàctic a l'independentisme com una manera de pressionar per millors infraestructures, millor finançament, millor reconeixement, etc. No ho sabem. Això cal afinar-ho més i cal tenir proposta política per a aquest sector, que podria conformar-se, per dir-ho així, amb un acord menys onerós que la secessió, des d'aquest punt de vista, diguem, d'afectació a la cohesió social, a la unitat civil, etc. Però la següent pregunta encara era més interessant, perquè els hi preguntaven i vostè com creu que acabarà el procés? I aquí ja només era el 9,1% dels encastats que deien que creien que acabaria amb un estat català independent. Per tant, només hi ha un 9,1%, o si voleu, per arrodonir, un 10% dels nostres conciutadans i conciutadanes que creuen que acabarà tot aquest procés de més d'una dècada amb la secessió de Catalunya. Jo crec que és el moment d'ajudar els qui vulguin i puguin a plegar veles i a buscar un projecte polític que sigui capaç d'aglutinar al seu voltant a àmplies majories de catalans i de catalanes en lloc de dividir-nos per la meitat. Perquè el que hem vist és que el que ens poden oferir és un govern inestable, amb una incapacitat manifesta per la gestió, perquè s'estaran vigilant de cua d'ull i s'estaran donant puntades de peu per sota la taula, i, a més, amb les energies del país absolutament distretes dels objectius principals, que a més en aquests anys són objectius fonamentals pel futur del país, perquè han de venir els fons europeus que ens han d'ajudar a fer la transició ecològica i la transició digital
i, per tant, una reconversió, un canvi de model productiu al país. Per tant, una responsabilitat enorme la que ha de tenir el govern en els propers anys. I, finalment, si el que li queda a l'independentisme és, per dir-ho així, fer volar coloms parlant de coses que saben que no faran, i el victimisme, és un projecte polític molt poc atractiu. I jo crec que els catalans hem de deixar de recrear-nos en el victimisme i en el mal autoinfligit, que és una altra cosa que també hem estat veient en les darreres nits d'Aldarulls. L'enorme capacitat que tenim en els darrers anys d'autoinfligir-nos mal els uns als altres de forma gratuïta i absolutament estèril. Perquè, Ferran, ara ho deies, d'aquest 10% i segurament no ens correspon a nosaltres analitzar-ho, però arrodonint aquest 10% de convençuts que això acabarà, aquest procés acabaria en independència, tu creus que han sigut els que ja han anat a votar sí o sí perquè són fidels a aquest projecte o precisament per aquest convenciment potser han estat aquests abstencionistes del món independentista cansats de sentir-se potser enganyats, doncs han decidit no anar-hi. Ho dic perquè aquí sí que hi ha una bossa, no d'aquest 10, sinó del 10 fins a aquest 39, hi ha una bossa que pot ser amb un recorregut molt ampli per treballar per part nostra, per oferir una oferta política que els convenci, perquè moltes vegades nosaltres mateixos afirmem allò que d'aquest sector cap vot tornarà al PSC. Amb aquestes dades jo crec que es demostra que encara tenim algun recorregut també per mirar el que d'alguna manera fa 10 anys era el catalanisme polític. Sí. A veure, és una pregunta molt interessant. Sempre és més difícil d'analitzar les raons dels abstencionistes que les raons dels que han anat a votar, per la pròpia naturalesa de l'abstenció i més en les circumstàncies actuals, que estem al mig d'una pandèmia i, per tant, hi ha raons de tota mena. Però sí que crec que es pot apreciar una certa desmobilització de vot independentista per raons polítiques per primer cop des de l'inici del procés. I tots coneixem en els nostres entornòmetres gent que ens deia, mira, aquest cop no hi aniré, perquè són un desastre gestionant, pel que sigui, per les raons que sigui, han decidit no anar-hi. De tota manera, després entrem en l'abstenció en si, però per què ha estat molt eficaç el procés i, de fet, per què crec que neix el procés? Per fer una rasa o aixecar un mur entre camps socials i polítics entre els que abans hi havia un moviment bastant fluid de votants que potser votaven a Convergència en unes eleccions, al PSC en unes altres, o votaven a Esquerra a les eleccions municipals i votaven al PSC a les generals, etc. La demonització de l'adversari, la deshumanització de l'adversari, només cal sentir declaracions de dirigents d'Esquerra Republicana o de dirigents de Junts per Catalunya cap al PSC per veure com, o la mateixa actitud de bona part de l'Star System de la televisió pública catalana o de la ràdio pública catalana, aquest intent de convertir en un ésser odiós a l'adversari polític és, diguem, la fabricació d'aquesta rasa. I per què es fabrica aquesta rasa? Per aconseguir retenir més fàcilment el poder. Perquè si tu situes el motiu del vot no en clau de visió política i social de la societat i de l'economia o la situes fora de l'àmbit dels interessos materials, que sempre hi ha en disputa, i la situes en el camp de la identitat, les identitats esdevenen innegociables. I, per tant, entre els que han votat encara l'independentisme, si ens fiem de les dades de l'ICPS, són majoria els que no creuen que l'independentisme pugui dur a terme el seu projecte polític, almenys en el curt termini. Però han seguit votant. Per què? Perquè no poden permetre que perdin els seus. Perquè perceben que la pèrdua de poder per part dels seus és posar en risc la nació mateixa, l'existència de la nació, posar en risc el català, posar en risc la televisió pública catalana, posar en risc l'escola catalana, posar en risc tot.
perquè els han convençut d'això. Els han convençut que a l'altra banda de la trinxera hi ha un enemic odiós que vol acabar amb la catalanitat mateixa i uniformitzar Espanya, etc. Això aquí hi ha una tasca fonamental a fer per part del PSC, bàsicament. El resultat electoral crec que ho indica clarament, de convèncer a àmplies capes de les classes mitjanes d'aquest país que això no és així i que hi ha un projecte polític que es pot compartir, no només entre catalans, sinó amb el conjunt dels pobles d'Espanya. I sí, l'abstenció, i acabo amb aquesta reflexió, l'abstenció ens afecta més a formacions polítiques com la nostra, que té bona part de la seva base social i electoral entre la gent de classe treballadora, entre gent de classe mitja-baixa i gent de classe treballadora, o si ho diem en termes de rendes, doncs que treu els seus millors resultats en seccions electorals de rendes baixes i mitges baixes, que són els que tenen més tendència a abstenir-se. La tenen sempre, la major tendència a abstenir-se. I en aquest cas, jo crec que hi havia diversos factors que feien previsible que l'abstenció seria major que la que teníem. En primer lloc, en les darreres eleccions autonòmiques, les del 15 i les del 17, hi va haver una mobilització extraordinària en els dos camps perquè el grau de polarització i de confrontació era màxima. La mateixa percepció de que aquest objectiu de la secessió no està a l'abast dels independentistes a curt termini provoca, paradoxalment, un efecte de desmobilització de l'electorat no independentista que, com no percep un risc imminent, doncs no es mobilitza de forma extraordinària com sí que va fer el 2017. D'altres coses, perquè si mirem la correlació entre els electors, entre la renda i la preferència per la secessió, veiem que és que correlaciona negativament i que són les rendes més baixes les que menys a favor estan del projecte independentista. I, per tant, com ja tenen una tendència natural a participar menys, diguem, no diré natural, però hi ha una tendència comprovada aquí i a totes les democràcies de que els sectors socials més desafavorits participen menys electoralment que les classes mitges, doncs això no fa altra cosa que accentuar-ho. Després hi ha un factor estructural, diguem, de l'abstenció diferencial, és que en eleccions com les del Parlament de Catalunya hi ha una certa tipologia d'electorat que es retreu més. I amb això, si mirem la sèrie històrica de participació en les eleccions del Parlament de Catalunya, doncs era previsible un cert efecte de regressió a la mitjana. I després hi ha la qüestió de la pandèmia, que efectivament ha afectat. Bé, no us diré res que no sapigueu. Si un mira la participació, ho dic per dir la meva ciutat que me la conec més, però si un mira la participació al barri de la Vila Olímpica, estava per sobre del 75% en aquestes eleccions del 14 de febrer i allà ha guanyat, si no m'equivoco, Junts per Catalunya. Però en tot cas les forces independentistes. I si un mira al barri de la Marina del Prat Vermell, que és una zona de classe treballadora, la participació no ha arribat al 30%, i hem guanyat nosaltres en percentatges alts, ara no recordaré si del 40% o més. Per tant, què ens diu això? Que hi ha un tipus d'elector que si arriba a creuar la porta del col·legi electoral, el més probable és que ens voti a nosaltres, però que el nostre principal repte és fer que vagi a votar. Però també ens diu una altra cosa, per donar una esperança, que nosaltres tenim bastant potencial de creixement veient els resultats d'aquestes eleccions i veient la composició de l'abstenció. Per dir-ho així, tenim major reserva de vot disponible i mobilitzable i el PSC en aquest cas, si ho concentra tot el vot no independentista, progressista, etc., té possibilitat de créixer molt. Quin era l'altre factor, i acabo, que també podia fer pensar que hi podia haver abstenció? Doncs tots els que es dediquen a la sociologia electoral et diuen que és bastant fàcil que les persones que han votat a un determinat partit, abans de fer el canvi per votar un altre, hi hagi un cicle electoral en el que passin per l'abstenció. Ho fa un percentatge elevat de la gent. I nosaltres teníem un espai electoral amb el que competíem, que era l'espai de Ciutadans, en franca descomposició, amb la qual cosa era previsible que molts d'aquests vots no fessin el salt directament a votar una altra opció política com la nostra, o com el PP, per exemple, sinó que passessin a l'abstenció. I això efectivament ha passat. I, per tant, haurem d'esperar els estudis postelectorals per acabar-ho d'afinar bé, però segur que això ha passat. Vaja, si no s'explica tampoc el resultat electoral.
Tu deies en el cas de la teva ciutat, aquí com a Camp de Tarragona també ens passa, perquè tenim la dicotomia, a més de costa interior, i un altre exemple és la mateixa ciutat de Tarragona, per exemple, que tenim entre centre i barris, que veus molt la diferència precisament amb això que apuntàvem, no? Sobretot amb els barris, doncs la participació ha estat molt baixa, que hem sigut primera força, però tenim un factor a tenir en compte que la segona i menjar-nos els talons és pocs, diguéssim. Com que ens arriben algunes preguntes ja, te les aniré traslladant, Ferran. L'escenari més imminent que tenim primer és la constitució del mateix Parlament i de la mesa. La Sandra Ramos de Tarragona ens fa arribar aquesta pregunta. Creus que l'elecció de la presidència del Parlament pot definir els pactes del futur govern? D'alguna manera ja ho havies introduït. Jo crec claríssimament que sí, no? En funció de qui sigui president o presidenta del Parlament sabrem per on aniran els tiros el pacte del futur govern, diguéssim. Sí, estic d'acord amb tu, Eloi. Jo crec que sí que l'elecció de la mesa podrà donar una primera orientació. Pot enviar també missatges que encara no siguin definitius, perquè si, com és previsible, el vot independentista es coordina per aconseguir que hi hagi un president o presidenta del Parlament que sigui independentista i, com és, diguem, més imaginable que passi, Esquerra intenta afavorir que sigui el seu soci principal, és a dir, Junts per Catalunya, això ens donarà una pista de l'acord d'investidura, si és que no l'han anunciat públicament, abans d'això. Però no ens donarà del tot les claus de si la CUP s'incorpora o no. Ja dic, tot això suposant que no ho anunciïn públicament abans, no? Però no té per què significar que la CUP s'autoexclou del govern si finalment la presidència és de Junts per Catalunya. Però sí, ens podríem trobar amb una situació amb la que la coordinació del vot independentista i la participació més o menys passiva dels comuns en l'elecció de la mesa pogués produir una supermajoria independentista a la mesa que no reprodueixi exactament les proporcions del Parlament. És a dir, que ens podríem trobar amb que tinguessis 2 membres de Junts per Catalunya, 2 membres d'Esquerra Republicana, un membre de la CUP i 2 membres del PSC a la mesa. I això podria passar. I, per tant, és una de les coses que també ens donarà alguna pista també sobre l'actitud dels comuns a la legislatura. De fet, té més força amb aquest nou arc parlamentari. En les últimes hores ja hem vist alguna demostració, diguéssim, de marcar perfil. Aquí, com que tenim algunes experiències de que la CUP creix molt, però a l'hora de la veritat se sent més còmode sempre, si em permet l'expressió, el Pepito Grillo de totes les institucions i de no formar mai govern i estar amb la comoditat de l'oposició. Creus que aquí la CUP tindrà un paper, que el té segur, determinant per formar govern, però de quina manera pot agafar protagonisme a la CUP en aquest nou escenari? Jo crec que ja ho estan intentant. Han anunciat unilateralment des de la CUP acords amb Esquerra Republicana relatius a algunes exigències respecte al canvi de model d'ordre públic, etc. Ha sortit de seguida el conseller d'Interior en funcions, en Samper, ha dit que primera notícia d'aquests acords. És veritat que ell no pertany a Esquerra, sinó a Junts, però no deixa de ser curiós. Crec que, vaja, estic fent una anàlisi d'un espai polític que ens és aliè i que, per tant, és complicat, però crec que la CUP difícilment es pot permetre tornar a investir a president a algú de les forces polítiques que ells mateixos qualifiquen com a processistes i ho diuen en termes denigratoris, com no prou agosarats, per dir-ho així. Difícilment es pot permetre fer això sense que, a canvi, s'incorporin al govern i intentin marcar algunes línies polítiques. De fet, a mi em sembla intuir de les demandes que posa sobre la taula la CUP que d'entrada no suposen una ruptura, sinó, diguem, el que sembla que estan posant sobre la taula són coses que poden sonar millor o pitjor, però que no són, en tot cas, un intent
de dir no farem un govern si no es compromet a una ruptura unilateral immediata. Això a mi em sembla que és posar les coses relativament barates a Esquerra i a Junts per poder-se incorporar al govern. I un cop incorporats al govern ja ser capaços de potser desestabilitzar si és que no van les coses en la direcció en les que la CUP voldria. O no, o senzillament s'incorporen i s'acomoden al processisme sense més. Però a mi la intuïció em diu que aquest cop la CUP difícilment pot votar una investidura si no s'incorpora al govern. Ara, com sabeu, hi ha grups diferents dins de la CUP, que és una coalició de diferents organitzacions, i tenen visions diferents sobre això. En principi, la majoritària, la corrent majoritària, que és Endavant o Sant, no sembla massa partidària d'incorporar-se al govern, mentre que Poble Lliure, que és una altra de les corrents, diguem, significatives dins de la CUP, sembla més partidària d'incorporar-se al govern. Veurem, aviam, en aquesta correlació de forces, com acaba la cosa. Totes les propostes que els coneixem a dia d'avui són més aviat immediateses que propostes d'un programa de govern a pactar amb Esquerra i Junts. Actuacions de Mossos en determinades ocasions o propostes de poc calat de país. Però en fi, això ho veurem els propers dies. En relació amb els Mossos i el conseller Sàmper, ens arriba una pregunta del company Lluís Calzada, d'Aitona, que ens diria: seria prioritari buscar un consens per la seguretat del país? Es podria buscar mantenir la Conselleria d'Interior en el conseller Sàmper per tal de buscar l'abstenció de Junts a la nostra investidura? Ho és possible? Ostres, és una mica recargolat, penso. Jo crec que això no ha estat sobre la taula de cap dirigent del PSC en els últims dies. Jo veig molt difícil que Junts, sent com més el representant d'una mena d'irredentisme, de nacionalisme molt, molt exacerbat, pugui fer cap pensament de permetre una investidura d'un president del PSC. Perquè si Esquerra Republicana, i bàsicament a través d'Oriol Junqueras mateix, però també d'altres dirigents, ha demonitzat completament el PSC i l'ha assenyalat com l'enemic a batre, fins i tot, doncs Junts per Catalunya aquesta aposta l'ha doblat i triplicat. Jo crec que provocaria una dissonància cognitiva en l'electorat de Junts massa gran, la possibilitat de que s'abstinguessin a una investidura d'en Salvador Illa. Sí, però no sé, la política catalana és prou peculiar com per donar moltes voltes, però crec que això seria un gir de guió que ni a Baran Noir. Que ningú preveu. Una altra pregunta, en aquest cas de la Neus Guerrero, companya de Mont-roig del Camp, ens diu: en cas que siguem oposició, haurem de ser més actius en les nostres propostes. Suposo que es ve a referir a tenir una oposició més activa o... A veure, si finalment ens correspon estar a l'oposició, d'entrada tindrem el lideratge de l'oposició no només qualitatiu, com crec modestament que va ser en la darrera legislatura, sinó també quantitatiu. Tindrem l'obligació de representar a moltíssima gent que el que vol és construir una alternativa al model de govern que sembla que volen reproduir de nou Junts i Esquerra, o Esquerra i Junts. Jo crec que en les legislatures passades el PSC ha tingut un grup parlamentari, no ho dic per mi, ho dic per la resta de companys i companyes, molt actius i molt, amb molta capacitat de traslladar propostes. De fet, sent com érem un grup en la darrera legislatura amb 17 diputats tan sols, diputats i diputades, hem aprovat més lleis nosaltres que el govern. Que és una cosa que es diu ràpid, però és una curiositat parlamentària. No és fàcil. I això és perquè les propostes eren bones, perquè estaven ben treballades i perquè el PSC té capacitat d'interlocució política amb espais i grups parlamentaris molt diferents. I, per tant, jo crec que el fruit d'aquest treball també es visualitza. Quan veus que Salvador Illa fa confiança en Alicia Romero, que ha estat en el darrer mandat la nostra portaveu en matèria econòmica i en matèria industrial, i quan veus que fa confiança en Raül Moreno com a portaveu adjunt
en la darrera legislatura ha estat el nostre portaveu en temes socials, per dir-ho d'una manera molt ampla. Jo crec que en el fons s'està reconeixent també aquesta capacitat de posar temes concrets sobre la taula i de fer oposició constructiva i sens dubte seguirem en aquesta línia amb l'avantatge de que ara serem 33 companys i companyes amb millor implantació territorial, amb millor distribució geogràfica i també amb la suma de les capacitats i bagatges de tots aquests companys i companyes. I, per tant, estic convençut que si ens toca liderar l'oposició es notarà. I, en fi, que també serem capaços de trencar algunes barreres comunicatives que a vegades ens topàvem en la legislatura anterior. Abans ho comentàvem que com a partit tenim un espai de creixement molt ampli i d'alguna manera recuperar també aquell vot catalanista de sempre. I en relació amb això, la Sandra ens fa arribar una pregunta, la Sandra Ramos ens fa arribar una pregunta que diu: és possible un escenari de formació d'un govern entorn a un catalanisme polític no excloent? Com ho veus? Nosaltres entenem que és possible, per això estem intentant-ho. És a dir, un govern que nosaltres entenem que seria bo pel país i que seria més estable, malgrat tot, malgrat les diferències que a vegades expressem. És un govern format pel PSC, encapçalant-lo, amb Salvador Illa com a president i amb els comuns com a soci de govern i amb suports externs, perquè no seria el primer govern ni en el nostre sistema parlamentari ni en altres que es forma en minoria. Simplement es tracta d'aconseguir els suports necessaris per a la investidura. És difícil? Sí, és molt difícil, perquè, entre altres coses, penso que els nostres adversaris tenen molt coll avall que pactaran entre ells, els adversaris independentistes. Els comuns es dediquen a intentar fer volar coloms amb propostes de tripartits o fins i tot encara més ocorrents i més catxondos, si em permeteu, ens proposen a nosaltres que ens abstinguem perquè ells puguin formar govern amb Esquerra Republicana, però això és que el desdeny amb què Esquerra Republicana ho ha estat tractant, no només en campanya, sinó també després de les eleccions, crec que acredita que Esquerra ha triat formar un govern independentista. I també acredita que els comuns han triat una estratègia completament subalterna respecte a Esquerra Republicana, que els converteix de facto en satèl·lit d'Esquerra Republicana, els converteix en una formació completament subordinada a Esquerra Republicana. A mi em sorprèn, però sembla que els comuns han decidit això i penso que és un bon anàlisi electoral del seu recorregut des del 2015 fins aquí els hauria de portar a concloure que aquesta no és la millor estratègia, però en fi, ells sabran. Ens n'arriba una altra pregunta. Diu: què et sembla que la CUP aspiri a presidir el Parlament o fins i tot la Conselleria d'Interior? Bé, de la CUP n'hem parlat. Sí. Vaja, entregar-la de bones. Doncs... Sí, no. En general aquesta és una cosa que ha passat bastant. En el debat públic català s'ha parlat moltíssim de la CUP, molt per sobre de la seva representativitat real. I seguirem fent-ho perquè, evidentment, ara té la clau de la formació d'un govern, diguem, netament independentista. Que aspirin a presidir el Parlament? Bé, si Esquerra Republicana i Junts li faciliten, perquè només així seria possible, jo crec que seria un acte d'irresponsabilitat manifesta per part d'aquestes dues formacions polítiques. Però com no seria el primer cop, tampoc em sorprendria excessivament. Pensem que la presidència del Parlament és una de les principals institucions del país. I vaja, una autoritat de la Generalitat. Presideix el Parlament, que és una de les dues institucions, junt amb el govern, que formen la Generalitat. Bé, de fet, tres: presidència de la Generalitat, govern i Parlament. Per tant, jo crec que seria força irresponsable per part d'Esquerra i de Junts. És més, no sé si Esquerra és conscient de la trampa en la que cau si li cedeix la presidència del Parlament a la CUP o fins i tot a Junts, perquè des d'aquesta posició tindrien molt fàcil anar-li parant per anys a Esquerra Republicana dia sí, dia també en el propi Parlament. Però, en fi, com dic, ells sabran quins càlculs fan.
I respecte a que la CUP porti la Conselleria d'Interior, en fi, jo crec que l'acudit s'explica sol, però tens a la seva organització juvenil convocant i celebrant els aldarulls i el caos que s'ha sembrat a diverses ciutats de Catalunya en les darreres nits, sembla difícilment compatible amb exercir una responsabilitat com dirigir el Departament d'Interior. Jo, al moment aquell en què Dolors Sabater, en campanya, va autorrectificar-se, és a dir, una de les vegades que es va rectificar la CUP en campanya, recordeu que o potser no recordeu, us ho explico, va haver una entrevista en què Dolors Sabater va dir que no es veien al capdavant del Departament d'Interior. Suposo que en algun moment el partit, la CUP, li va dir que això no ho podia dir en campanya, llavors va fer una altra entrevista en què deia que estaven preparadíssims per fer-se càrrec del Departament d'Interior. Doncs aquella captura de pantalla va córrer com la pólvora entre els funcionaris i les funcionàries de la Generalitat de Catalunya, jo crec que acompanyat d'emoticones d'esglai. Fins ara teníem un factor discordant, crec, a l'art parlamentari, que era precisament la CUP. Ara en tindrem dos, precisament a l'altra banda del panorama polític, que és a la dreta més extrema, que és el partit Vox. De Vox en tenim l'experiència mediàtica de parlaments on ja hi actua, començant pel Parlament Nacional, al Congrés dels Diputats. Com creus que actuaran i com percebrà la ciutadania aquesta actuació de per un costat la CUP i per un altre Vox? Perquè segurament el Parlament esdevindrà més un circ que mai. Entenent que el Parlament sempre és l'aparador polític de tota democràcia, diguéssim, però, en fi, jo crec que és això, no? Al final veurem més un circ que res. Jo crec que el conjunt dels grups parlamentaris hauríem d'intentar no deixar-nos arrossegar el fang en el que Vox probablement vulgui convertir qualsevol debat parlamentari. No caure en provocacions dialèctiques i intentar combatre el seu discurs i els seus pseudoarguments amb un discurs alternatiu i amb arguments i amb dades i intentant evitar les al·lusions personals, perquè nosaltres combatem unes idees, no demonitzarem persones, combatem les idees i ens hem d'adreçar a les persones que en aquesta ocasió han posat la papereta de Vox per dir-los que hi ha moltes alternatives millors abans que aquesta formació política. Fins i tot si volen fer un vot molt conservador o si volen fer un vot molt nacionalista espanyol, hi ha altres opcions polítiques en les que poden dipositar la seva confiança i que no tenen aquest caràcter protoautoritari que se li endevina a Vox. No sé si la CUP i Vox voldran buscar-se i alimentar-se l'un a l'altre amb el cos a cos, perquè podria ser que fos així. En tot cas, hauríem d'evitar que la política catalana acabés convertida en una successió de titulars sobre els insults que s'hagin creuat en el Parlament Vox i la CUP, perquè això, a més de ser completament estèril, és que només ens pot conduir a una accentuació de la polarització, que possiblement és el que busquin, perquè aquestes... Abans he dit que, dins de cada bloc, per dir-ho així, havia sortit beneficiat el millorisme abans que el pitjorisme, però això és veritat en termes generals, però si fas l'anàlisi més detallat, si en cada bloc hi ha 3 espais del millorisme al pitjorisme, el pitjorisme majoritari ha sortit perjudicat, però el pitjorisme minoritari de cada bloc ha sortit beneficiat. I, per tant, amb això cal tenir molta cura. És difícil trobar estratègies per combatre els discursos nacionalpopulistes i reaccionaris i que siguin d'èxit, o almenys que garanteixin un èxit a curt termini. Jo penso que el que cal és perseverar per segar l'herba sota aquests discursos, evitar que tinguin les condicions materials que afavoreixen el creixement de les seves opcions polítiques. I aquí, per tant, ens podríem parlar moltíssim
de qüestions que tenen a veure amb justícia social, de qüestions que tenen a veure amb una desescalada del conflicte polític que hem tingut a Catalunya entre catalans els últims 10 anys o tantes altres qüestions. Però el que no es pot fer mai és cedir en els arguments de l'extrema dreta i provar de combatre el seu èxit electoral imitant o copiant o fent una versió suavitzada de les seves polítiques o dels seus discursos, perquè això, si alguna cosa hem après de França, és que no fa altra cosa que alimentar-los, perquè al final naturalitzes, institucionalitzes, normalitzes el seu discurs i li acabes donant la raó. I això és el que cal evitar de totes. De fet, els únics que hem posat un cordó i un veto a Vox obertament hem sigut nosaltres. Com a joves que som Ferran, i segurament, no sé si el partit encara diuen allò d'aquells joves, no? Doncs ens fan arribar una pregunta en aquest sentit que diu que davant de la crisi sanitària, com ha passat en altres crisis, podem córrer el risc de que torni a créixer la desafecció política. Què li diries a un jove frustrat amb la situació política, laboral, econòmica i social del país? Home, que no hi ha alternativa a la política. És a dir, un es pot decebre i sentir-se allunyat de la política concreta que es fa en un moment determinat, però en el sentit més ampli possible no hi ha alternativa a la política. La política sempre es fa, sempre la fa algú. La qüestió és qui la fa, en nom de qui, a través de quins mecanismes de participació, de representació, però no es pot deixar d'involucrar en la política en el grau que vulgui o que pugui. En fi, si troba que els mecanismes de participació electoral i prou són insuficients, hi ha moltíssimes formes de participació política, social, sindical, que pot practicar i li diria que al final és inevitable la política. És a dir, la gent que pensa de manera similar, que té una visió similar de les coses, tendeix a agrupar-se i a organitzar-se per empènyer la història, per dir-ho així, en un sentit o en un altre. I el que no es pot fer és passar de la política. No recordo de qui és la cita, però circulava molt aquella cita, és que no vull equivocar-me, però diria que s'atribuïa a algun dels pares fundadors dels Estats Units, que deia el càstig dels ciutadans que no s'interessen per la política és que seran governats per aquells que sí que s'interessen per la política. No em vull equivocar amb qui és l'autor de la cita, però en tot cas la reflexió em sembla molt pertinent. En aquest sentit, i tu ho deies, moltes vegades en converses amb companys i companyes informals ho diuen, jo passo de tot, no passo de la política, al final, en converses amb ells t'acabes adonant que política també significa molts tipus de participació pública i molts d'ells i d'elles són, doncs això, membres de sindicats o de caus o d'associacions. D'alguna manera sí que estàs participant. I és més, i fins i tot la decisió de no participar en res, ni de la política directament, ni de la vida social i pública, en el fons és una decisió política amb conseqüències polítiques, com hem vist en aquestes darreres eleccions pel que fa a l'abstenció. Aquesta decisió és una decisió molt política i amb conseqüències molt clares i molt directes en la política. Per tant, al final, com deia, la política és inevitable. Fins i tot si intentes allunyar-te'n i dir jo passo de tot, això no deixa de ser una de les possibilitats en el ventall de les decisions polítiques. I per tant, en fi, jo soc molt més partidari de participar-hi activament defensant amb altres que pensin de manera similar a tu aquells valors i interessos que et sembla que val la pena promocionar per tenir una societat més justa. En fi, jo puc entendre, i amb això, com dic, la ciència política, la sociologia ho ha establert molt clarament, que sectors socials especialment castigats, la gent que ha nascut aparentment amb totes les cartes marcades a la vida, doncs té menor tendència a implicar-se, perquè tens necessitats molt més bàsiques sense cobrir i això és una cosa molt de segon ordre o de tercer ordre en la teva vida quotidiana. Però una força política com la nostra no es pot permetre que hi hagi gent que va quedant al marge de la societat, de l'economia i de la política. Per altres coses, perquè sistemes electorals com el dels Estats Units, en què la gent s'ha d'inscriure per
votar, en què hi ha pràctiques de supressió de votants, el que ens indiquen, al llarg dels anys s'ha anat veient, és que aleshores els partits polítics tenen tendència a adaptar els seus programes electorals a les preferències dels que encara participen. És a dir, a allunyar els seus programes electorals d'aquells que necessitarien més de l'acció de partits polítics, per exemple, com el nostre, que volen ser representatius d'àmplies majories socials, però amb els peus posats, amb el fonament posat en les classes populars i treballadores del país. Per tant, una de les nostres principals tasques, i crec que aquesta ha de ser en els propers anys una cosa en la que esmercem, diguem, molts recursos en el sentit de pensar-hi i d'organitzar-nos i de després recursos materials per aconseguir-ho, és aconseguir fer que participin aquesta gent que no ha participat en les darreres eleccions i que sistemàticament té menor tendència a participar. Perquè aleshores sí que canviaran les coses si participa la gent a la que més sovint se'ls ha negat la veu. Hem fet un repàs més que ampli de tot l'espectre parlamentari i de tots els partits amb representació. Per tancar la sessió i el Nico ja es connecta per fer el comiat. Quin PSC i quin Salvador Illa ens trobarem durant aquest mandat? D'entrada ens trobarem un PSC que té motius per celebrar els seus resultats, perquè això encara no hem tingut ocasió de dir-ho, però hem assolit uns resultats que són històrics, en un context de moltes dificultats, venint de ser la quarta força política, amb una campanya duríssima contra el PSC, hem aconseguit guanyar les eleccions al Parlament amb una major distància respecte al nostre principal competidor que en cap altre moment històric. Recordem que l'any 2003, l'any 99 en primer terme i l'any 2003 ens van separar pocs milers de vots del nostre principal adversari. Aquí han estat pràcticament 50.000 vots els que ens separen d'Esquerra Republicana i ningú ha aconseguit més escons que nosaltres, cosa que a vegades ens passava que, malgrat guanyar-los en vot popular, altres aconseguien més escons. Per tant, és un resultat, jo crec, molt rellevant. Tenim un PSC que s'ha enfortit, que és el primer partit de Catalunya, electoralment, però jo diria que també organitzativament, i que afronta amb molt millors condicions el repte fonamental que seran les eleccions municipals del 2023. Perquè hem d'intentar millorar encara més la nostra implantació territorial i millorar encara més els nostres resultats en molts municipis i viles de Catalunya. I quin Salvador Illa ens trobarem? Doncs ens trobarem el Salvador Illa que hem conegut en campanya, una persona raonable, dialogant, que vol superar aquesta etapa, però també ens trobarem un Salvador Illa que té un projecte de país molt clar al cap i que o bé l'estarà encapçalant com a president de la Generalitat de Catalunya, que jo no perdo l'esperança, o bé estarà liderant una oposició que molt probablement, més aviat que tard, es trobarà amb la responsabilitat de formar un govern. Perquè jo ja dic, si al final es forma un govern d'Esquerra, Junts i la CUP, o d'Esquerra, Junts i la CUP donant-hi suport des de fora, auguro que serà tan inestable i tan estèril com el que hem tingut o més. I, per tant, hem d'estar preparats perquè en qualsevol moment hi pugui haver una nova convocatòria electoral i siguem cridats a la responsabilitat de formar govern a Catalunya, que crec que és el millor que li podria passar al país. Que el PSC encapçalés un govern que fos un govern de retrobada i de reconstrucció. Ferran, moltes gràcies. Passo la paraula al Nico per fer el comiat que toca. Gràcies, Eloi. No, jo, si m'ho permets, ara ja per anar tancant l'acte, m'agradaria posar en valor tot això que has dit a última hora, a l'últim moment, en relació als magnífics, perquè per mi ho són, magnífics resultats que hem tret en les eleccions. Feia temps que no teníem aquest subidon, aquests resultats, i arribar a casa, després d'haver estat tot el dia fent d'interventor, amb ganes de veure la tele, de veure els resultats i amb l'esperança de treure un bon resultat, que al cap i a la fi els vam treure. Una altra cosa després és com es materialitzi, no? Però els resultats jo soc dels que considero que van ser molt bons. I, per tant, jo crec que també és feina nostra ara posar en valor això, com tu deies, no?
I prometo que ara així que és per acabar. Et posaré en un petit aprieto, no? Vinga, vull que et mullis, Ferran. Què creus tu? Evidentment no tens cap boleta màgica, però com creus que s'acabarà configurant la mesa del Parlament i com creus que s'acabarà configurant el govern? Ho apuntaré, I ja veurem si et farem arribar un regal al Parlament o hem de fer arribar-te una carbassa. No et puc respondre a la pregunta, Nico. No ho sé. No ho sé perquè encara han de passar masses coses. Et puc dir com voldria que acabés. Vull dir que... És molt fàcil. Bueno, és fàcil, però és fàcil dir-ho, però no és tan fàcil fer que passi. Però en qualsevol cas, jo el que espero és que es formi un govern amb Salvador Illa encapçalant-lo i amb els comuns de socis i que Eva Granados presideixi el Parlament. És el millor que ens pot passar a tots plegats. Vale, doncs, com que et conec i sé que no et treuré d'aquí, no et posarem cap més aprieto. Només quedar-me amb una frase del que has dit, que és que no hi ha alternativa a la política. La política sempre es fa. Un altre tema és qui la fa i com la fa. Doncs per això estem nosaltres, per fer-la de la millor manera que sabem, els i les socialistes, i que ens veiem plenament representats en gent com tu. I només que sàpiguis que, a títol informatiu, que avui ens seguien, he estat mirant la gent que ens han mirat, i teníem gent de Tarragona, de Reus, de Roda de Barà, Falset, Cunit, Salou, Roquetes, Passant i Belltall, Mont-roig del Camp, Aitona, Torredembarra, la Bisbal del Penedès, Hospitalet de l'Infant, i espero no deixar-me cap municipi que ens hagi, cap espectador que ens hagi estat veient, però vull dir que és important que fem aquestes xerrades, que tinguem aquestes converses, que gent com tu, especialment com tu, ens expliqui, ens il·lustri una miqueta amb el que vosaltres coneixeu de la vida política més de les tripes de la política. I ja està, i agrair-te que ho hagis volgut fer avui, sapiguem que des del començament sempre has estat disposat, no? I no res, un altre cop, gràcies i sabem que podem comptar amb tu per properes ocasions. Gràcies a vosaltres.